Lluís patrocina la cuina de Casa Roque. Ja tornem a estar així. Anem en una nova recepta. Ara anem a preparar una recepta de confit de pato. Teniu en compte que hi ha molta gent que sempre, quan fa cursos de cuina, pregunten com poder fer ells el pato, com guisar-lo. El pato és molt complicat de fer i te necessita moltes hores de cocció. Si voleu un programa parlarem del pato, però avui anem a parlar directament ja del confit que podem trobar ja semipreparat, com fer-li una salseta. Mireu quins ingredients han preparat. El confit de pato, que gastarem també la grasseta d'ell, safanòries, pinyons, panses, mermelada de taronja amarga, i hi ha una miqueta de conyac, vi i sal, veurem si ne pot fer falta o no. Això tot depèn de com serà. Però veieu que és una recepta a priori mescla de sabors, perquè el que és la carn així tipus el confit li va molt bé aquestes mescles diferents. Vos animeu? Anem a l'ataque? No se n'aneu, que tornem a fer la recepta. Anem a començar la recepta. Primer que res, tal com diem, aprovecharem la grasseta. Fiquem la nostra sardena al foc i aprovecharem tota aquesta grasseta per a poder fregir tots els elements. Jo m'agrada, inclús si veu molt fort de sabor, combinar una miqueta d'oli, però això cada uno. Tenim això ahí, anem a llevar un momentet del foc i anem a ficar el nostre confit al forn. Mentrestant preparem tot el demés. El forn que tenim ja ben calentet, ho guardem dins, plena potència, i anem a fer el guisote. Primer que res ficarem les safanòries. La safanòria la podem fer a rodanxetes, la podem fer a quadradets, la podem fer com més vos agrade. En este cas la farem així a laminetes finetes. Lamineta i partida per la meitat. D'aquesta forma també el que anem a fregir li donarà un puntet de gustet ja del confit. I així el mateix. Ahí. Ben finet. Això cada uno ja, el que diem sempre. Com més vos agrade. Esta recepta és una recepta que mescle sabors, una recepta agridolça. Anem a llevar la potència i damunt el que diem, en la grasseta li dona ahí un sabor molt bo. Anem a ficar-li un poquet més. Mireu, mentre anem a ficar-li un poquet més li ficarem ja els pinyons, perquè m'interessa els pinyons que es tostem una miqueta. Pinyons sense passàmon, que és un producte una miqueta car, però és com tot. Si ho fiquem a la justa medida, no hi ha cap ingredient que siga car. És igual que siga el safrà, que siga la trufa. Qualsevol element, si fiques només un poquetet, li dona l'aport que necessita sense passàmon. Perquè si li fiquem massa quantitat, tenim el perill de que tingui massa sabor. Esta recepta és molt facileta i molt senzilleta. Tenim així la safanòria o carloteta, com li pugueu dir. A cada lloc li diem una forma. I el millor és això, que a cada puesto parlem d'una forma diferent, però tots ens entenem, que això és el principal. Ara li fiquem les panses. Fiquem la mermelada de taronja amarga. Per què taronja amarga? Perquè aquest puntet li dona un sabor impressionant. Que se mos desfaiga bé. Sempre que parlem de recetes que combinen sabor així, una miqueta més agridolç i una miqueta més normalets, és convenient que primer li fiqueu un poquet.
Anem a fer màgia, anem a flammejar. Lo que diem sempre, molt de compte, extractor apagat, que no tinguem problemes. Vale? Te ponem ese puntet de conyac. Vale, i ahí ben flammejaet i li fiquem ja el vinet. Així ara anem a deixar que tot això se mos revolvisque bé la salseta. En el cas de que no mos agradara la salseta que fos tan forta, com ho rebaixaríeu? Vale? Menos en aigua lo que vulgueu. Un poc de vi blanquet per llevar-li una miqueta de fortol vi tinto. Un poc de caldo, com vulgueu. Jo en este cas, tema de làcteos no m'agrada ficar-le. M'agrada deixar-ho així tal qual. Mireu, anem a ficar-li una miqueta més de mermelaeta. Que ahí l'anirà de meravella. Uopa! Important! Si mos cau algo ho repleguem enseguida. Tot ben limpie, tot ben asseat. I ara, mentrestant la salsa se va reduint, tenim el nostre confit al forn i d'ací un momentet tornem i veureu ja com acabem esta receta molt facileta i molt senzilleta. El confit de pato en la salsa de mermelada de taronja amarga. Tornem en seguida, no se n'anem. Acabem la setmana parlant de vins de les Useres. Estem parlant de la bodega Vicenç Flors. Per a començar i preparar-nos ja per al cap de setmana anem a parlar d'un vi blanquet. Un vi blanquet però un vi blanquet diferent, perquè és un vi blanquet que té una miqueta de barrica. Teniu en compte que este vinet l'està fent la varietat Macabeu i Tortosí. Dos varietats una miqueta peculiars i sobretot, el més important, deixem-nos estar de que si el blanc és pa peix i el tinto pa carn. En vins com este, que és un vi que té barrica, podem menjar uns cars molt potents, però este vi ens aguantarà molt el sabor. Teniu en compte que això, hi ha que disfrutar cada vi conforme ens agrada i intentar buscar uns maridatges que siguen el més adequat possible, però a cada peculiaritat de cada vi. Disfruteu i deixeu-vos aconsellar per totes aquestes meravilles de vi que ens fa Vicenç Flors. Mira, estos són els meus fills de vi, els meus fills, és dir, cada un és d'una manera, hi ha unes varietats i una història. Comencem per el d'este de l'esquerra, este és un vi de mitja criança, que té 6 mesos en barrica, les varietats són Tempranillo i Garnacha. És un vi molt afrutat, molt jove, que en molts restaurants està a copes. Després passem, este és la novetat d'enguany, és el primer anyà, és la primera anyà que ha fet de l'embolicaire, que és una varietat molt nostra, molt del Mediterrani, però sobretot era el vi que possiblement més n'hi havia en la província de Castelló. Està quasi desaparegut. Les vinyes tenen 80 anys. Este és el Garnacha, de la varietat Garnacha. Este està fet de dues maneres. La meitat està xafat en els peus i en els raspons i l'altra part és el raïm sencer, com l'altre. Raïm sencer, amb les baies totes de soll, en barrica de les dues maneres. I després té una criança de 8 mesos. Aquesta és la varietat Monastrell. Aquesta, les vinyes tenen 90 anys. És una varietat molt nostra, la gent se sorprèn de l'antiguitat de les vinyes, però és el que hi ha. Este té una criança, està fermentada en barrica també, algo de raspó, i després té un any de barrica. És un poc el buc insígnia meu. És a dir, per estar este vi, que és Monastrell, han hagut sempre així, continua havent-ne, però el vi que més premis van donar, més reconeixements, més gent ha vingut a curiosejar en provar este vi. Este és un vi que és Tempranillo Cabernet Sauvignon. És un vi que me vaig fer l'homenatge jo mateixa per recordar que el 2015 estic en la meva bodega i estic fent un vi un poc especial. Té 18 mesos de barrica i després fins als 3 anys de botella no així del carrer perquè volia que isquera ja molt redó. Este ho ha fet per no tornar-lo a fer, és a dir, només l'ha fet un any, que és ixe, i punt.
Després tenim que és el blanc fermentat en barrica. Té dos varietats, macameu i tortosí, i ha estat fermentat en barrica. Ha fermentat, està 6 mesos de la barrica, l'hem tret, l'hem filtrat, l'hem embotellat i al mercat. És un vi que té moltíssima acceptació per les peculiaritats que té. També està fet de dues maneres. Una part està macerant 6 hores en les pells, i prensat i a barrica, i l'altra part està 5 dies macerant en les pells, després prensat i a barrica directament. I és el meu secret. Ja tenim el nostre confit preparat i tenim també la salseta ja, així com veu ja, aquest puntet espesseta, i està ja perfecta. Anem a treure del forn el confit. Mireu, està ja perfecte per a ficar directament. El que vos comentava al principi de la recepta, si volguérem fer nosaltres agafar un pato i fer la recepta coent amb el pato, n'hi ha que dedicar-li unes quantes hores i no és tan fàcil. A veure, anem a donar-li un puntet de calentoreta a la salseta. Però mireu com està. Mireu, això està perfecte. Anem allà. Anem a salsejar-ho, perquè el que estem fent ara se diu salsejar, que és simplement ficar la salseta per damunt del producte. I en això tindríem, anem a llevar-li 2 puntets que tenim ahí, que se quede el plat, perfecte, per acabar-lo. Així tenim el nostre confit en una salseta de vi tinto, mermelada de taronja amarga, en una miqueta de safanòria i les panses. Com podeu veure, una receta molt facileta, molt senzilleta i molt sabrosa. Us animo a provar-la i que mos conteu com vos ha anat. Que aproveche!